Tinc el full en blanc a davant i me'l miro. Igual que el pagès es mira el tros llaurat rumiant. Quines llavors sembraré per tenir bona collita? Quins dels meus pensaments acabaran brotant? Em falta experiència i em sobra il·lusió. La terra pullaurada, les eines esmolades i posar-se a treballar fa tanta mandra. Mira, dilluns no surto perquè plou. Dimarts voldria però fa massa sol. Dimecres tinc zumba, el dijous se'n compra nous i el divendres quan m'hi poso les herbes jo tapen tot i així la llibreta agafa pols. La cadira és molt incòmoda, la taula es mou, s'asseca el tint al bol i la bombeta s'enfon. Obro la finestra i a fora hi ha soroll i per la finestra oberta veig la inspiració marxar. Provo d'aturar-la però tot és en va i quan ella m'abandona no hi ha res a fer. Provar d'escriure és com picar ferro fred. Necessito canviar d'aire, reactivar tots els sentits. Què tal un vol? No sé, per l'estació agafo la llibreta, el bol i creu els dits a veure si amb el tren també m'arriba la inspiració. I no m'arriba, no. Ni la inspiració ni el tren que va amb retard. Els preguem que disculpi les molèsties. Diu per enèsima vegada l'altaveu vacil·lant, però aquest cop no m'empipa, no he de marxar. Espero a les muses que em vinguin a buscar, però com el senyor que dorm a terra en un racó diria que avui tampoc ningú em vindrà a salvar. A disposar, només vull repejar, sentir les frases i el beat en comunió perfecta. Si de contingut no n'hi ha, no em pesa la seva absència, però necessito veure les paraules ballar. De temes per tractar n'hi ha milers, però estic cansada de cagar-me en la meva jefa. Ja ho he fet massa, cagar-me en el sistema mai n'hi ha prou, però res no canvia i ara l'únic que em preocupa és fer versos impecables. Busco una base al YouTube, real fucking hip-hop, Latin bass for you. Tanco la porta de l'habitació i aquí dins només hi quedem el ritme i jo. Tinc l'espai, la taula i la cadira, un boli que funciona, paper on escriure. A fora hi ha silenci, no tinc obligacions, jo noto les idees apropar-se'm com coloms. I els coloms aquest recte viuen bé, anant per allà on volen i ocupant tot el carrer, menjant sense vergonya les engrunes d'algú altre. Potser per enveja els tractem de plaga. Ai, m'he despistat, estava concentrada i de cop se m'han anat. Va, Anna, ho tens tot preparat, l'ambient perfecte. Ara sí que t'has de treure un tema i I'm ready per escriure en plena el paper de tinta. Voldria donar a cada vers la seva rima i encara que de pes no expliqui res, només divagui. M'encanta provar a jugar amb vocabulari, busco el diccionari, sorprendre l'escenari amb paraules precises que descriuen l'estat d'ànim, que serveixin per moure el cap i el que hi ha dins i notis les neurones connectar-se.